dia! Benvinguts a la setmana de Halloween, que estem aquí a tope, a tope, a tope. Anem a fer un maquillatge de carbassa, vale? Però farem meitat de carbassa. Meitat de carbassa. Aleshores, mentre jo vaig explicant, sí. Ponga-se el Prime. Primer! Que el Prime és el de l'Amazon! Bueno, primer! Perquè ho diguis tu. No, perquè és així. Però perquè sóc quieta. Diu, mira, primer base. Prime, primer. Em vaig a posar... Que es posa la potinga aquesta per crema hidratant, perquè li vagi bé i no se li faci molt bé el cutis i tot això. Que com que farem per nens, si no en teniu, no passa res. O si no, una crema hidratant normal, molt lent, corrent, i no fa falta complicar-se el que tingui jo a la casa. Jo ja sé que ho he dit, perdona que t'interrompi, i ja sé que ho he dit molts cops. Però jo vaig a dir una cosa, això rellisca, val? I els nens, per un dia que els maquilles, tampoc cal tant. Ho dic perquè jo moltes vegades se'ts en va adornar les pintes i els dos minuts allà no hi ha res, perquè no s'enganxa. Vull dir que no és tan necessari com alguns diuen, de vegades per un dia. Si et maquilles cada dia i sí, però si fas un... O si ja tens una certa edat. També, però si fas un maquillatge per un nen... no passa absolutament res, vale? Aleshores, què passa? Que nosaltres fem moltes vegades maquillatge infantil, que estàs allà, no sé què, i et demanen coses i tu les has de fer en 5 minuts. Què passa? Que amb tots els vídeos que es veuen pel YouTube i tota la història, els maquillatges aquells que el vídeo dura 5 minuts, que en dura 10, els de TikTok que en duren 15 segons, no són 15 segons de maquillatge, són hores! Hores de no de ja, no, de 6, 7 i 8 hores de fer el maquillatge. I clar, tu no pots estar amb un nen així, 8 hores sentat, perquè acabes tu, el nen, i dius, niño, vete, vale? Olvida mi casa y mi nombre, y pega la vuelta. Estás mintiendo, ya lo sé, vale? Aleshores, doncs, nosaltres anem a fer un que hem trobat, que ens agrada molt, que és de la Rosie McMichael. Jo us deixaré amb el link a baix. Gran youtuber, perdona que t'interrompi, gran youtuber. Que, ho dic en sèrio. No, que és veritat. I fa una carbassa que és superxula i és meitat body painting, meitat maquillatge de bellesa. Aleshores, hi ha dues coses. Una, que per on viu ella i així, doncs home, fred no fa i pots anar de Halloween de festa amb un escote i així. Aquí aquest any també. Bueno, aquest any també, no? Però en principi no hauria de ser. Ho vas amb jersei i així. Clar, no farem un maquillatge com el que fa ella, que fa fins aquí amb tot l'escote i així. Nosaltres farem la part de... De la cara. De la cara només. També perquè els nens, vull dir, perdona, han d'anar vestits de nens, eh? Jo... Sí, però si portes amb tirants i li baixes més i així, doncs encara. Però home, en principi anar amb tirants al mes de... No. Que sí que hi ha el canvi climàtic i tot això, però en principi no. Aleshores, anem a explicar el que necessitem. Què necessitem? Se t'explica, sí, així se'm va fer. Primer necessitem pinzells, vale? Els que tinguem a casa. Després un llapis per fer el dibuix de base, que si ja en saps molt pots fer-ho a ojo, però no ho recomano. I després tenim, per la part de bellesa farem servir una base normal corrent molent, la que tingueu a casa, el corrector si es necessita, bla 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 bla, i unes paletes així de colorines, la que tingueu a casa. O sigui, no fa falta aquí comprar-se res. Nosaltres fem servir aquesta perquè no la puc obrir, perquè té molts colorines, i com que farem taronges i així, en el vídeo que fa servir ella, ai, no me recordo quina hora diu que posa, però bueno, és igual, o aquesta també de colorines. Podeu fer servir qualsevol que tingui colors així, taronja... Ah, sí, una del Jeffree Star, que és la paleta naranja del Jeffree Star. Ah, vale. Això. Aleshores, doncs, colors que tinguin colors terra, vermells i així, ja serveix. I després, per fer la part del body painting, farem servir les aquarel·les. Sí? Aleshores, podeu fer servir també aquest tipus ceres, però per lo que farem... va millor aquestes, les aquarel·les de cara. I a l'Aurora li agraden més les aquarel·les de cara. Per això. Que aquesta és la... Ai, la Water Makeup. Aquesta és la de Grimes. La de Grimes. Vale? Hi ha diversos tamanys. Hi ha aquest tamany, per exemple, i després hi ha... Aquest, ara aquest està buit, vale? Però
són aquests recanvis així, que és petitet, i després hi ha els pots més grans. Hi ha a les paletes senceres. Sí, hi ha marques, per exemple, a l'Aurora li emociona el Grimes moltíssim. A mi m'agrada l'altra, a mi m'agrada la del Criolan. La del Criolan, que està molt bé també, el que passa que és més car. Però dura molt. Això. I pigmenta molt bé. Això també. I hi ha altres marques que fan també o a color i tot això, que podeu fer servir a qualsevol d'elles. Aleshores, vamos al tajo. Vamos al lío. Jo, de moment, m'aixeco. El Leo s'aparta la cadira, s'acosta... Jo ara faré de nen. Capitàs, capitàs, capitàs. Jo faré de mare. O et portes bé o et pinta el teu pare. Perdona, però ara els pares i les mares no fan això. Fan... A veure, nena, els teus sentiments et porten... Ja callo. Ja callo. O et portes bé o t'ho fas tu! I ja... Vale! Aurora, em buidaràs un ull perquè van tres vegades. Que va fer... I jo veig el... Però igual, ja Venga. Està. Ja està. Amb serietat, sí? Amb serietat. Aleshores, farem tres quartos, ¿vale? O sigui, farem així... i mitja d'una banda i mitja l'altre quarto del vellés. Agafeu un llapis d'aquest així fluixet, el més fluixet que tingueu, si teniu blanc millor, si no, pues, el que hi ha. Més que res per guiar-vos, no fa falta que sigui una línia recta, podeu fer... Ué! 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 És més que res per saber per on anar. Hi ha un ull i has de fer un triangle, així com de carbassa. I després farem la cara, la boca, que farem així, més grossa de lo normal. I farem ja! Una mica tipus Joker. I ja! I ja! Si no queda perfecte, no passa res, perquè com que la simetria tampoc ara mateix, i que en el vídeo de ai, me han dejat les narices, pues les narices fas així. I que li feu a un nen, vull dir, que tingueu en compte això, que és la versió de... Versió niño. Exacte, i versió inexpert, clar, la Rosie McMichael és una mega experta i fa coses brutals. I ara anem a veure com és en la normalitat normal nostra de cada dia. Sí, el link el deixarem a baix i si podem anirem posant trossets. Sí. Del... Sí, senyora. Aleshores, aquesta com funciona? Agafes, mulles el pinzell amb aigua, tic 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 tic, xugues una mica, tic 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 tic, així tic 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 tic. És important la banda sonora. Vale, llavors, doncs, pintarem la part carbassa. Com si fóssim nens petits, per dir, no? Que pinta sense sortir-se de la ratlla. Bueno, si et surts tampoc passa res. A més, aquest tipus de pintura pots pintar pel cabell i així que no... Sí, després a la banyera i ja està. Sí. De fet, això, una nena de 10, 11, 12 anys, nens i nenes, s'ho poden fer, no? Si fan una festa... Sí. Per exemple, nosaltres que coneixem nens i nenes que venen a l'escola que estan planificant festes de Halloween o de Castawin o de Halloñada. Halloñada. Jo què sé. Halloñada m'agrada. Doncs aquesta, per exemple, és una activitat que poden fer. Vale, no fa falta comprar la marca més cara, la marca més bona pels nens. Hi ha una... Quina era? Hi ha la de... Alpino, em sembla que és. Sí, Alpino té una línia de maquillatge per nens. El venen en botigues com Abacus, per exemple. I em sembla que aquí al nostre barri, al Buró Baller, que n'hi ha diversos a Barcelona. I si no, tu i jo, Aurora, hem comprat alguna vegada aquella paleta tan xula que vam comprar. On la vam comprar? Quina? Aquella que és de ceres, però que és de colors com apastelats. Ah, és super econòmica. El Primor. Això. El Primor es pot comprar, però aquestes són tipus cera. Sí, però també ho poden fer servir. A veure, a partir de tercer, quart o així, allò en reunió d'amigotes, fiesta de pijamas,
Sí, i que no sigui allò comprar... No, és que clar, la paleta de maquillatge de la mare que costa 100 euros la paleta. No. I sempre important pintar a sota el nas. Sí. Perquè a vegades veus uns maquillatges supermacos, no sé què, això, sí. amb tot vermell, jo què sé, de Spiderman, o una cosa de fantasia sobre el món, i després sí, així, el nas. Una cosa, el nen o nena, segons quina edat, moqueu-los bé abans de començar. Perquè si no, a vegades és dramàtica la situació. Sense donar més detalls. Sí, quan, això, aquest tipus de maquillatge per nens de 7, 8, 9 anys està bé. Pels més petits, encara més senzill, eh? O sigui, no, sense... Sí, més petits s'ha de fer una versió... Un dia potser podem fer una altra versió de maquillatges per nens de 2, 3 i 4 anys. A partir de 5, 6, 7 una altra cosa i a partir de 7, 8 ja podria ser això. Sí, inclús depèn com, un nen de 7 també ho podria fer, ho podria aguantar. Vale? Aquí el mateix agafem, deixem i anem a por el negro. Vale? De moment tampoc fa falta ser el gran experto. Això, a veure, de fet una cosa, això, un nen o nena a partir de 6, 7, ja t'aguanta aquí assegut, eh? Més petit, no. I també depèn del nen, eh? Sí, depèn una mica del nen o de la nena, però que vull dir-te que mínim 6-7 anys, mínim. I si als 6-7 anys potser l'ull no es pinta tant, com es diu aquesta? La cella es pot posar cosa per tapar i així, però com que la pintura és negra, fas així i està per sobre, sí. Tampoc. I perquè ho estem fent per nens, un altre dia podem fer una versió adulta de la qüestió. De la qüestió és aquest d'aquí. No, que vull dir que es pot fer un maquillatge d'aquest tipus així més de... per anar a una festa o així, que la gent adulta també ens agrada i ens disfressem i tot, i pot ser una cosa molt més produïda i una cosa molt més treballada. Amb els nens, un ha de ser conscient que són nens. Ja està, ja pots obrir. Lo qual no vol dir que siguin tontos, ni que tot el dia deixin d'estar cridant com a histèrics. Però estan aquí, ja estàs. Exacte, mitja hora no te l'aguantaran. I ara pintem el que ve sent la cara, la boca. Vale, en el vídeo que us passarem el link, comença pintant la part de bellesa, però a mi m'agrada més començar a pintar la part altra. Per què? Mira. I a més és que a un nen és el que més li agrada. Si, per exemple, amb això tarda 5 minuts o una mica més i ja en tenen prou, doncs ja està. L'altra part no es pinta o el que sigui. I ara m'he callat perquè si dic algo que els nens ho farien, eh? Farien... Ah! I bum! Però no passa res perquè les boques també poden ser així. Vull dir que... Sí, no, ara al principi no fa falta que sigui... Molt, la cosa, no sé, fa falta que sigui prolija, com diuen, que m'encanta. Té que ser prolija. No fa falta, ara és fer la part grossa, de brotxa gorda, i després l'altra ja es va fer la poca. I ara sí que és una mica la pintar un niño de 5 anys, sí. Seria així. Sí, però això s'ho poden fer ells, sí. I així ja està. Bueno, així. A veure. Espera, un moment, que no hi acaba. Així, en el sentit de sí, però no. Perquè... Si això s'ho fa un nen de 6 anys sol, n'hi ha prou. Sí, però... Així. Ara nosaltres anem a fer-ho una mica més, com si li... fins pare, aquí es fa ell i el pare o la mare... Que es pot repassar una mica, ell sol... Exacte. Vale? Aleshores, perquè així que hi ha com xorretón, la pintura aquesta, el pinzell ha d'estar humit, però no xorreant. Si agafes i poses més aigua... I apretes, i vas fent així... Caer xorretón. Tants anys aprenent a que no ens caigués el xorretón i ara que ha de caure, el xorretón no li dona la santa gana de caure. Ja cal paciència. Aquí així. Ai, la mare. Espera, que aquí m'acaba el xorretón. Ara. Vale, aleshores aquí... Pots fer així una mica... Ah, és que m'ha xorreat! Sí. Perquè així queda més molon. Vale? Sí. Tenim la paraula aquesta d'aquí. Més de que s'està desfent desintegrant. Clar, així, en plan de... Ah, que miedo que he quedat!
anem a continuar amb la part de d'aquí del d'aquarela. D'aquarela. Aleshores aquí o fantasia, això es diu fantasia. Vale, aquí pues podem fer així com unes uns piquitos, com si estigués mig tallat. Això. Ai, aquí de moment al principi quan es fan les coses no fa falta que sigui el més exacte possible. Que sigui divertit, si total és per passar una tarda divertida. Més o menys. Sí? Aleshores, aquí això estaria acceptable. Aceptamos pulpo com a animal de companyia, però anem, com segueix el vídeo, que agafa i diu que per difuminar i així una mica que es vegi diferent, que es vegi més, es fa servir una sombra d'aquestes color negre, que ja veureu per què. Aleshores l'únic que farem, ens esperem 5 minutets que s'acabi de secar això bé i continuarem ja per fer la cosa una mica amb més solera. Si fos per nens més petits, agafes, fas així, pintes una mica de blanc, pintes una mica d'això... Així ja fins a 7-8 anys, que es poden fer inclús una part ells. I després acabes tu i ja està. Ara anem ja cap a 9-10 anys. Ja està sec! Que no, m'ha preguntat 30 vegades, espera. Ja està! No! Ja està! Deixa que s'aposente, si encara no noto aquí. Estic contenta. És com lo del burro de Shrek. Sí. Ja m'ha arribat? No m'ha arribat. Sort que la part feia de nena. Jo m'has dit 5 minuts, vale? 5 minuts o una mica més, si jo aquí me noto tot mullat encara. Un secador. Ara me vols assecar la cara, és que... Ara? Ara. Ara sí. Que no té paciència, tio. Ja m'ha arribat. Anava a cantar, però no es pot cantar! Bé, mira, aquella escena és la millor escena de cap pel·lícula del món mundial. I punt! Perquè té tanta veritat! Ara el que farem és amb una sombra negra, vale, que aquest el vam comprar per, no sé, 2 euros de rebaixes, no sé, que estaven tancant sí. Una botiga i vam dir, ai mira, està tancant, ui mira, pues vamos, pues comprem. Aleshores agafem la negra i, opa, ai. Vale? I una mica fem així com embrutant tot i mig difuminant perquè no es vegi la línia de la carbassa, així posat. Vale? Aquí en plan... Vamos a manxurrones. Que ja va bé perquè com que és de por i Halloween així, pues és això. Hi ha la cosa. Sí? Que si l'agafes i t'estàs més estona difuminant i no sé què i no sé quantos i patatim, patatam i bla bla bla, queda més bé. Però si no, veieu què es fa? Amb... Nai menos. En un 3 i no res. I aquí, pues... Pues una mica lo mismo. Encara que ens carreguem ara una mica el que hi ha per aquí sobre. Però no passa absolutament. També tens un negre una mica, no sé què te'l transfereix, però es veu potent, no? Bueno, per això, pues no... Per això va bé, no? Sí. Home, tampoc molt, tipus els de Jeffree Star, que queda allò... Negro. Impoluto. Vale, ara ni agafat amb el residu d'aquí i el d'això fas així una mica i queda com més tot queda com més difuminat, queda com i ara què extra, però no me'n recordo. Ah sí, ara l'altra meitat, no? No, espera. Ah, espera. Espera, que agafarem i... Què agafarem? Amb el blanc, vale? O sigui, nosaltres, per exemple, ens posa aquests, el blanc, el vermell i el negre,
sobretot els tenim en tamanyo mediano. Sí, i els tenim en tamany mitjà perquè quan anem a fer maquillatges, si tenim un pot d'aquests gros, que té la mateixa quantitat que dos petits, però és bastant ineficaç. Aleshores, ella té el seu i jo tinc els meus dels bàsics, diguéssim, que són negre, blanc, vermell, sobretot, i taronja també una mica, sí. Bastant. I no sé si me'n deixo algú menys. Bueno. No. Aleshores anem a fer sombres i luces. Vale? La sombra una mica amb el negre aquest, doncs ja fem, i ara la luz la vindrem una mica així per aquí. Potser m'he passat de pinzell gruixut, que agafo un fi. Si no teniu fi, amb un d'aquests així pla... Sí, ja faríeu. Ja faríeu. Vale, sempre al mateix cantó, o sigui, jo el tema luces així no se'm dona massa bé. Li acabo de trepanar l'orella. No se'm dona massa bé. Home, bàsicament, has de decidir d'on ve la llum. Ve d'aquí, doncs bum, cap ja, allà. Ja, però... Has de prendre una decisió. Se me'n va. Ens li podem posar detalls. Com més detalls li posis i més estona t'estiguis, més maco queda i més... Però recordem, estem maquillant nens, al grano. I no, som professionals. Exacte. Som mames, papes, tiets, el veí, que maquilla'm i fas el que pots. Amb ganes de passar-ho bé. Punto. Punto pilot. Exacte. I ara espera, que m'estic deixant. Ah, sí. Llavors ella ho deixa així, fa, bueno, ja té la part feta, i nosaltres anem a fer ara la part de l'altre. La bellesa, que normalment li posa... Ai, quina cagada més tonta he fet. Ja ho veuràs. Sí, perquè m'havies posat primer la base a tot arreu, sellar la base. Sí. Un dia parlarem de tot això. Vale, però com que fem servir la del if rushi. Sí, la zero default. Zero default. Que és mentida, perquè no cobreix... com zero default, saps? Vull dir, es veu bastant natural. Per exemple, jo no em vull fer pesada, però els maquillatges de Kryolan, que estan fonamentalment pensats, ara no sé si han tret una línia més normal, però eren els maquillatges de teatre, i allò és com una capa d'aguaplàs. O sigui, tu et poses això allò... Això de la capa d'aguaplàs és una mica viejo, ja. Ja, però és que és aquest concepte, capa d'aguaplàs, i en canvi això... El que fa és que no es veu tant la teva pell normal, diguéssim, el que hi ha sota, li dona una mica de to, la deixa tota més o menys uniforme i tal, dissimula doncs, totes aquestes coses que a la gent no li agrada que se li vegin, però que són el que ens fa persona, bàsicament, o sigui, les pigues, alguna marca de naixement, tot això... I aleshores a sobre et poses el maquillatge. Veieu? O sigui, he intentat no tocar gaire el negre. Et tocau, però després es pot... I si queda així tampoc no queda malament. No queda malament. Aleshores li posarem una mica de corrector perquè ja té una edat. I així també... Obre. I així també el com es diu això? Les sombres... Fa com un prime, un primer. Una massa un primer. Obre. És que fa... Vale, i aquí, com que anem amb el pinzell, podem fer una mica més... Sí. Més polido. Oh. Més o menys. Morolle. Ara què anem a fer, morolle? Ara morolle... Ai, perdó, el pinzell que anava a fer servir. Aquest. Ai, senyor! Jo és que estic acostumada a pintar amb un o dos perquè m'atabalo tant. Sí, és que quan nosaltres anem a fer maquillatges a les festes, clar, a veure... Menys de 2-3 minuts per nen és impossible. Per 10 nens ja te'n vas... A 30 minuts. Si a damunt has d'estar. Amb els és això. Que si el pinzell, no sé què, el pinzell... Nosaltres tenim esponges de diversos colors que ens compartim,
per fer bases i tal, i després amb una mica els pinzells fer les quatre línies. I ja està. Perquè és que si no, allò és, o sigui, com vulguis fer algo molt elaborat i molt d'allò, si ja hi ha gent que es pensa que pintaràs 15 nens en 10 minuts, que dius Un, que... això, i que sortirà el nen com si amb una revista d'aquestes de Sí. fotos de nens. No, en 5 minuts, no. Clar. I això, vale que estem xerrant i tota la història, però no és lo mejor que Sí. podem fer. Sí, però a mi una vegada em va passar, en una festa que eren com 10 nens o 15 i em van donar com 15 minuts o així. Clar, és que tu has de ser una mica realista amb el temps, sí, és veritat. Menys de 2-3 minuts, no? Perquè és que si no, què l'agafes allà, matxeta i cuchillo? Bueno, més I de bum, bum, més sí, bum, bum, bum! però Home! una cosa, més de 2 o 3 minuts, no, perquè hola, com estàs? No sé És que què. aquí anava jo. De què et vols pintar? Clar. Ai, no sé, això ja són dos, Clar. tres minuts. Clar, perquè, a veure, no sé, una mica d'educació. Hola, com et dius? No. I que et diguin de què es vol pintar, pobre xaval, Exacte. pobre nen. Com estàs? I després a vegades et volen explicar coses i et paren mentre estàs maquillat i diuen, saps què? Un dia em van pintar de no sé què o de no sé quan. Clar, vull dir, a veure, s'ha de ser realista. És que 4-5 minuts per criatura. Hem fet servir aquest d'aquí, que és com un taronja vermell, una cosa així rara. Sí. Farem servir aquest així A més mi aquesta taronja. m'encanta, perquè és com l'arcoiris. Vale, aquí també es poden fer virgueries, es poden fer coses i així, però si s'ho fan els que ja són més grans i s'ho fan sols, la idea és que vagin aprenent i que vagin fent, no és que surtin amb la gran cosa més. O sigui, són nens. Exacte. Ara, no us hi doneu la paleta de Coco Chanel, vull dir, a veure, siguem Entre poco y realistes. masa. Exacte, una d'aquestes que sigui senzilleta i en tenen de sobre. I a més això, un dia no haurem de parlar largo y tendido. Perquè a vegades diuen, no, està clar, els nens no s'han de maquillar, no sé què, no sé quantos. A veure, estic d'acord que en el col·le no fa falta anar pintat com una porta. Però hi ha nens o nenes que volen ser maquilladores o com a mínim o artistes. I és una cosa que, a veure, s'ha de potenciar. No, perquè els nens... Que dius, no, que no pots anar maquillada així al col·le. Vale, sí, perfecte. Ni maquillada com una persona adulta es maquillaria tampoc. Ara bé, els nens poden jugar i el joc és innocent. I jugar, i va, doncs anem a disfressar-nos de no sé què, doncs anem a maquillar-nos. I així també fas com es diu això? La psicomotricitat Fina. fina. Vale, treballes la psicomotricitat fina amb una cosa que els interessa i potser més endavant volen ser artistes de teatre i ja tenen una part feta, que és la pràctica. Després ja aprendran la tècnica. Que volen ser dibuixants, doncs el mateix. I van provant, no és de... Quan ets gran, ai, pues quiero ser escalador, bueno, i no has fet mai res, o quiero ser mecánico, bueno, però no, saps si t'agrada o no? És anar donant-li, quiero ser maquilladora, quiero ser peluquera, pues perfecto, o sigui, no hi ha cap tipus de problema. Aleshores, aquest hem fet així, de més taronja, com un vermellós, després un taronja, després un groc, aquí sí, per donar-li una mica de vidilla, que també ara pots agafar i estar-te 3 hores difuminant, no sé què, i me pongo por aquí, i me pongo por allà, i ja està. I aquí li podem agafar amb un pinzell d'aquests que no trobo ara, de punta més fina d'aquesta obra, i aquí baix pintar amb aquest vermell així com més... És que aquesta em costa, Aurora. Bueno, És que a pues mi... t'aguantes. Ja, però és que sufro, sufro. Pues sufre en silencio.
Vale? Això ja és gran. Això ja és... Això, o sigui, jo a la meva edat, que no la diré, però és una edat, no em deixo. Imagina't una criatura. Vale, aleshores aquí, rímel... Té, posa-te'l tu. Gràcies. Gràcies! Gràcies, Aurora. Ai, no m'has posat a l'il·luminador de Jeffree Star. Espera un moment, que no m'ha acabat. Pensava... Ai, que xulo, veus? No ho havia vist. No hem acabat. Jo he de dir que rímels i coses d'aquestes no són sant de la meva devoció, eh? També he de dir. Que jo me'n poso de l'així dues vegades. Allà, a l'altra banda. M'he posat aquí. Aquí. Aquí no, on? No, allà a l'altre ull. Ah, en l'altre ull. Doncs no em diguis allà a l'altra banda. Doncs pues una banda i l'altra banda. El que no, perquè no ho entenc jo. No ho entenc, no ho entenc. Per què sempre quan et maquilles fes i el rímel està dient? Sí, has de fer com... que jo amb cara de carbassa ara no puc. Cago en dena. Ai, he vist que... Ara que estàvem així... Mira cap amunt. Que m'havia oblidat de pintar la part aquesta d'aquí, al fondó. I aquí, perquè se li ha anat traient. Ja. Yeah. És que és el que dic jo, i quan estan jugant i tot se'ls hi en va. Vull dir que tampoc no. Llavors, delineador. Poses aquí així. Cataclan. Ostres, primer fer la línia així apujada en el cap. I jo m'estic portant bé. Ara mira amunt. Hòstia. Ai. No. Però si ara no, a mi ara m'has fet passar el d'això. És que ja està bé. Ja m'has obert el... Tanca. Ara m'has fet liar. Un moment. Que ara me l'ha liat. A veure. Bueno, anem a fer aquí perquè me l'ha liat, vale? Anem a corregir una mica i a dissimular la cagada que hem fet. I tu també, és que no podem dir això. No podem dir això? No. Tanca un moment. I fes que no et digui i no obris. Vale. Que me sigui... Has de posar pit. Pip! Vale, perquè a vegades aquestes coses passen, que encara està mullat i van i te la lien. I, ai, merda, ai. Aurora! Vale, llavors tu has de intentar salvar la cosa. Bueno, més o menys. Per què obres? Perquè volia veure. No, tanca, perquè no, m'ha quedat aquí. M'ha quedat aquí una d'això. Veus que ha quedat així com negre? Anda, què? Per favor. No, home, no, però no m'escupis. No, que perquè ara ja queda bé. Que em difuminis. No, no em queda bé. Si m'he vist aquí a la... Veus? Mira. Ja et t'he vist. Espera, vaig agafar això. Aigua micel·lar aquesta. A veure. Aigua micel·lar. Quan la pifies, aigua micel·lar. Sí, però a mi m'agrada la meva, que... Bueno, però tinc la meva aquí. Ui, però que l'estic fent. Encara més. I no sé què ha caigut. Espera. Un moment. És que ara no veig el que passa. No passa res. És el youtuber. És que me l'has liat. És que... Ai. A vegades la vols netejar i vols fer coses i ja està. És que a mi per això no m'agraden els delineadors líquids, perquè sempre em passa això. I ara... Ai, de veritat. Quin és? Ara m'has fet un cut crease. Bueno, ara he fet el que he pogut. No, que estava aquí. És que el que m'havia quedat bé i ara va i me la lia per...
Es que, un moment, ara torno. Lo siento, me he equivocado. No volverá a ocurrir. Espera't 2 minuts! No pots. No, perquè jo faig de nena. Espera't 2 minuts! I ara, corregi això. Ara, el que hem fet és el que els pares no han de fer, no? Han de ser comprensius. Tu sí que ets comprensiva. Jo molt. Jo tinc comprensió... Tothom, però amb la mateixa manera no. No, jo tinc comprensió lectora. Molta comprensió tinc. I que m'he quedat, ja aquí? Pues això, senyor, és el que passa quan treballes amb nens, amb una teva germana. Vale, o sigui... I les excursions aquestes... Pues ja està. Ja puc obrir? Sí, ara sí. A veure... S'ha arreglat com s'ha pogut. Sí, clar, aquest m'ha quedat aquí. Doncs no toquis! Vale, vale, no toco, i aquí també. I ara què fas? I ara, doncs pues, ja està. Ara jo m'agafo... No, m'has dit que em posaves! Ah, sí. Sí, sí. Això, o sigui, la discussió i el d'això, doncs... Pues, pues no ho fa perquè és sèria, vale? Primera perquè està sola, després perquè és sèria. I després, doncs pues, ella ho deixa així, fa exposicions de sí. Blogger i ja està. Però nosaltres, com que som mitjans con ocho, hem dit. Hem dit, què hem dit? Oye, doncs pues, li posarem una mica de purpurina. Sí. Ja està. I no tenim, això no és ben bé purpurina, això és... No, sí, tenim aquesta. Il·luminador, això sí que són purpurines, això és il·luminador, mireu. Verd. Verd. I és xulíssim, és que això a mi m'agrada més que la purpurina, jo sí, t'he de dir. Però mira, posarem aquí en l'ull negre. Vale. Aquí així. La purpurina segons per què va bé, però a mi aquestes, aquests il·luminadors així que tenen... Les partícules aquestes que són superbèsties, brillants i de colors, que són molt de fantasia, a mi m'encanten. Sí, per fer sobretot obra. A veure, evidentment no per anar pel carrer, perquè jo personalment no, però... Vale, aquesta es posa amb el... Els grans sí que li podeu posar una mica aquí els llavis, els petits. Millor que no. Tot i que és diamantina cosmètica. Però por si acaso. I vegana i tota la pesca, però... Però por si acaso. Vale. Fem així. Aquí aquest li posaré una mica aquí així. Pa, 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 pa. Que la remenem i la posem aquí així al mig. L'Aurora és molt de purpurina, no sé si ho heu apreciat. I ara aquest... Anem a posar així. Ui, olor. Que bèstia. Que bèstia. Olor. Que bèstia. Olor. És que això pinta mega, mega molt, eh? Vull dir, això ja... Quan ho vegi m'agafarà un cinquè, no? No. Un semponcio. No. No. Aquí així, fas una mica així i dius, ai, mira, i si queda algú malament, o que veus que no t'ha quedat gaire bé, la purpurina lo arregla todo. Vale, tu dius, ai, no sé, això podria haver quedat millor, això... Sense mirar-me. La purpurina lo arregla todo. Jo he de dir que a mi m'encanten aquests pedazos de mofletes, eh? Vull dir, això és el... M'encanta, és que veieu com queda? Queda, és que brilla un porrón. I així llavors queda com verd i croc, ahí taronja, sí. I és de Halloween i queda mono. Queda... Doncs ja ho tenim. Ah, que sí. Ja està. Pues ja està. Ho hem patat. Bueno, ara farem així les fotos d'això i després ja farem fotos. Però pren-te en sèrio. Espera, que fem com casero. Com m'he d'aprendre jo en sèrio, Aurora? Té. Després de tot el que hem estat fent, i ara jo he de posar-me sèrie aquí a posar. Sí. M'estàs dient en sèrio? Sí. Be serio, my friend. Vinga. Estic... Sí. Jo poso perquè som molt professional. Sèrie. Pues ja ho tindríem. Doncs ja està.